M'ha tornat a cardar la mare que em va parir. Hòstia puta, no ho entenc què passa. Mira que s'ha escapat pel mateix lloc que el forat de l'altre, tio. Ah, no, el tinc aquí mort! Joder! El tinc aquí mort! Vale, està aquí mort, eh? Molt bé, no, quan no s'hagin de treure per aquí dalt ja pots trucar una grua, eh? Passa!